Bona vesprà a tots. A totes. En primer lloc, dono les gràcies per l'assistència. En segon lloc, dir-vos que és important des de la regidoria d'Educació, vull dir, posar en funcionament l'escola de pares i mares, i aquest seria el primer pas per a que els pares prengueu nota de les temàtiques que podrien donar-se en l'escola de pares, que sigueu vosaltres mateixes que les podeu triar, ara les psicòlogues vos instruiran. En un principi farem una sessió per mes. Si després vegem que tinc molta afluència o hi ha molts temes que tractar, ja decidiríem. Vull dir, ahí entren tots, des de pares, mares, abuelos, tios, el que vulgui vindre pot vindre. No és una escola fonamental només pels pares i les mares que vagin de primera a sisè, o d'infantil o de la guarderia. Vull dir, avui contem amb la presència de mini escrits, que no té falta que la presència perquè tu ha sigut 12 anys mestra d'ací, molts que des que avui siguem pares, entonces eren alumnes d'Hermínia. Ella ens va proposar qualsevol activitat que volguérem fer, nosaltres hem comptat en ella, pressupost, i en Carmen Huet, que és la psicòloga del CEACI, de la Mancomunitat, del Servei d'Ajuda a la Família i a la Infància, que tinguem al l'Ajuntament, que qualsevol pare pugui disposar del servei, i Carmen us explicarà en què consisteix i els horaris que tinguem. En fi, vull dir, qualsevol problema que tingueu, des de l'Ajuntament jo us anime a que vingueu i a que us puguem ajudar, o és que això, en les dues expertes. Dos parles després de... Bueno, jo quan vaig enterar que els meus exalumnes, 4, 5, estaven al front, jo dic, ho teniu que fer molt bé. Jo dic, i vos dono l'enhorabona per gent implicada. Tenim que ser, jo l'edat que tinc, jo els dia fa un paquet, me moriré rebelde e inconformista. Per què? Perquè n'hi ha coses que han millorat, però n'hi ha moltes que deuen de millorar. I totes les xicotetes coses de dins de casa, del municipi i de tal, tots tenim que estar implicats. I que n'hi hagi gent com ells i altres que vulguin que les coses funcionen i el seu temps lliure, que podrien estar més còmodes en casa i fent altres coses, que diguem no, jo vull lluitar per un temps millor, el mateix que jo me vaig posar en l'ensenyança, que jo creia que no servia per mestra, perquè jo feia servir no m'agraden els xiquets, dic, jo què faig així? I a poques hores també hores. O sigui, m'ha encantat el món dels xiquets, jo des de abans era mestra ja, vaig començar per l'Horta Nord, que soc jo, me passaren al canal de Navarrés i vaig vindre definitiva així i 12 anys. I després he seguit estudiant, vaig estudiar psicologia, sistèmica familiar, psicoanàlisi, de parella, individual, gestal, cognitivo. Per què? Perquè se sap o què. Ja pots estudiar molt, que sempre se sap o què. Entonces jo avui l'enfoque que volia donar és el següent. Cridar un poquet, o sigui, pegar pinzellades per a revenejar un poc i pensar que vosaltres, els pares d'avui, sou els creadors, els originadors de les dones i pares del futur i de dones i homes del futur per a que tinguin una personalitat equilibrada i saludable. Vosaltres sou. Nosaltres fórem en una època amb els nostres fills. Vosaltres sou els creadors. Què és el que passa en aquesta societat? Perquè en altres països no ho sé, però en Espanya sí que ho sé. Molts d'ací sou llicenciats o feu estudis, el que no té una professió però ha anat a fer un curset, un minicursillo, un màster, un tal, se passen estudiant, s'informem de no sé què, fins s'informem per fer un dinaret bo, s'informem de les receptes. I ara us pregunto, qui de vosaltres ha fet un minicursillo para cómo ser mejores padres? Modelos educativos. O no es lo mismo ser novios que convivir. ¿O sabes? Que es difícil. Pues no es tan difícil. Sempre que n'hi ha informació diferent, n'hi ha informació més adequada, pues seguramente ho farem millor. Se diu que de los errores se aprende, pero claro, si tens informació, una te equivoques menos.
patixes un poc menys. I després ja tens els errors que toquen, però n'hi ha errors que no tocarien si aprengueren a comunicar-se millor, etc. Entonces, jo avui havia pensat, perquè me comentaven, bueno, ¿de què parlem? Doncs jo crec que hem de parlar d'això, de com educar i per què. Regles generals per educar millor, perquè de vegades aquests models sobreprotectors, permissius, consentidors, que de vegades donem, o castigadors, tenen conseqüències negatives, i per què millor un model assertiu. I tenim que treballar en els nostres fills en tota la persona, en la seva intel·ligència emocional, en els coneixements cognitius, que vagin bé a l'escola. Però jo de vegades me dono compte en la consulta on estic que jo dic, què tal el teu fill? Ai, molt bé, me trau notables. Ja, i poden traure matrícules, però potser no estan bé. Vull dir que la intel·ligència cognitiva, clar que sí. Nosaltres estem treballant d'estimulació perquè els xiquets siguin més intel·ligents, aprenguen millor, comprenguen millor, estratègies d'experto, con alta eficàcia, com aprender con todo el cerebro, de maravilla. Però la intel·ligència emocional també, l'autoestima, que siguin assertius. I tenim l'obligació dels pares i els mestres ensenyar-nos les conductes de l'edat. Què ocorreix? Vaig a parar jo el meu carnet de passo. No sé cosa que sona, se m'ha oblidat. Entonces, jo veig xiquets que tenen por, són timidets, no s'integren, són rechazats, tenen una timidesa exagerada, i si els xiquets, i a més se veu en seguida, els xiquets no demanen socorro ni ajuda, no saben, però sí que saben fer-ho. Se tornen agressius, no atenen, se tornen més desobedients, i què és el que ocorreix? Doncs que no saben integrar-se, potser tenen por de fracassar, veuen que un altre sap no sé què i jo no. Però els mestres i els pares tenim l'obligació d'ensenyar-los les conductes de l'edat. Jo us vaig a dir el nom del llibre, que és antic però modern, perquè avui, si vegeu en internet i tal, diuen existen muchos talentos. Hi ha un autor que ara diu los diferentes talentos, las diferentes inteligencias. El niño tiene muchas inteligencias. I dic, pues ja ho sabia quan tenia 19 anys, perquè és que se veu, però ara ho diuen. Fa una dècada era la intel·ligència emocional, el gol de la intel·ligència emocional. Doncs això està tota la vida. Doncs vosaltres com tenim que anar a tot això? Doncs mirad que el nostre fill i les conductes, a voltes l'abuela, la mare, la pediatra, la mestra, el cas xicotet, perquè n'hi ha mares, i ara dic una cosa, mares i pares, així homes n'hi ha poquets. Jo sempre dic a les mares, i dic, teniu que educar i estar d'igual a igual. Perquè aquesta societat nostra encara, en la nostra, això ho duien més encara, l'educació i el cuidado dels fills era sobretot la madre. I ara són madres i abuelas. Sobretot les madres i l'abuela. I el pare, per què no? Entonces, no és que estiga més temps o menys temps, sinó que s'involucre des que un fill naix. Fijeu-se que el que és l'estructura d'una personalitat se forma ja en la panxa de la mare, de 0 a 1 any, a 3 i hasta 5, abans de l'uso de razón, abans del pensament abstracte, se forma el que és l'estructura d'una personalitat. I nosaltres creiem que sí que són xicotets. Entonces, de una casa no es important los cimientos, las grandes vigas, los grandes pilares. En una casa, la estructura no és el millor d'una casa, que després li fiques taulell de no sé què grosor, marbre, madera, me dona igual el que li poses, però si la cimentació, els pilars i les vigues són ferres, doncs aquesta estructura és de 0 a 5 anys. I resulta que creiem que els xiquets no pateixen, que no passa res, que ja creixeran, que ja se faran majors. I quan jo replegue a gent major en consulta i fora del carrer n'hi ha més, en ansietat, en depressió i tal, que duen no sé quant de temps prenent-se pastilles i tal, i realment això el que és l'autoestima, assertivitat, dèficit en afrontament de situacions negatives,
I tot això s'ensenya des de xicotils, en les conductes de l'edat. Que jo quan sent, és que la pediatra m'ha dit, en cas xicoteta, o la mestra, ui, ja maurarà. No, però que nosaltres també podem ensenyar-los a maurar. Claro que sí, forçar-los no, però hi ha exercicis per ensenyar a madurar als xiquets. El modelo assertivo és aquell que va a cada xiquet des de qui és ell. El modelo sobreprotector permissivo, el sobreprotector li està dient al xiquet encara és xicotet. Jo ho faré per tu. De vegades són les presses. Anem correguent. Va, pum, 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 li abotone jo això. Vinga, per ací, allà, per allà. Total és que se podíem haver-se alçat 15 minuts antes o 20 minuts i fer-ho des de juny adequat, perquè ara es comencem a llegir les últimes investigacions en neurologia. Les últimes investigacions en neurologia te diuen que una buena alimentación, un sueño reparador, ejercicio físico, y después la persona en sus facultades psicológicas sentirse bien, integrado, es un cerebro saludable y la persona se desarrolla mejor. Y así, els desdejunis que fem són de pena, però majors xicotets i tot. O sigui, no tenim temps. No tenim temps. Tenim que tindre paciència i perseverància. El permissiu consentidor, què ocorreix? El xiquet capritxós, pataletes, que vol les coses, el que jo quiero, deseo, necesito ya, i hi ha gent en 40 anys i pico que el que jo quiero, necesito ya. Pues això se diu immadurez emocional, descontrol emocional. Tota la impulsivitat, tota aquesta capacitat de no tindre espera a que les coses siguen i ese estrès que duguem, date prisa que el tiempo no me alcanza, quisiera que el día fuese más largo, digo sí a pesar de que me convendría decir no, pues tot això és una configuració d'una personalitat que des de baix no ha anat llaurant-se poquet a poquet. Dos fills, dos diferències. 3 fills, 3 diferències. I com ara no n'hi ha molts, com en la meva època, de 3 o 4 n'hi ha menys, no? Jo quan vaig vindre a este poble, estava fent la llista i feia, fulanita de tal, 9 hermanos. I dic, què? No sé quant, 11. I dic, què? Això és el meu poble en l'època de feia 25 anys endarrere. Doncs així n'hi ha molt que fer pràctica, perquè així... I ara avui, jo crec que també és un poble que n'hi ha més mitja de xiquets que la resta. Llavors, aquí tenim que implicar-se, perquè isquen els nostres fills en personalitat proactiva. Un xiquet en personalitat proactiva és, no sé, però puedo aprender. M'he equivocat, rectificaré. Lo que un altre sé, jo també. Estudiaré més, preguntaré, indagaré, el reactivo. No sé, no puc, mamà, que no sé, papà, que no sé quantos. Des de xicotils sí que ens està dient no me siento bien. Un xiquet que se sent bé és que no fa pataletes així com així, potser algun dia, el mateix que tenim que deixar plorar els xiquets. Quan plora, dir, estàs trist, vols tindre això, veig que estàs enfadat, ara després parlarem, perquè s'ha descobert que en les mateixes àrees que està l'alegria i l'eufòria, segregant bioquímica en el cervell de sentir-se bé, són les mateixes que sent una persona adulta i un xiquet quan plora. Després de plorar no se queda uno a gust. Jo recordo que una mare que tenia 2 xiquetes, però deixes de bandera, deixes d'una autonomia. Quan una xiqueta o un xiquet és rebelde, que vol fer això, és que no està quiet, és que li pegaria, és que no està... Si és que aquest xiquet el que vol és ser autònom, el que tenim que fer és canalitzar aquest ímpetu i aquesta autonomia i aquesta energia que té. I el que fem és que el castiguem al racó de pensar o li diguem, pues ara no veuràs dibujos, pues ara... Entonces tenim que compartir en ells espais de xocs, perquè se juga poquet en els xiquets, als dibujos, a la play, en l'abuela, perquè sí, jo crec que les abueles no estan fent una bona llavor, perquè les abueles juguen més que les mares i els pares, però l'apego, la vinculació, se té que fer en els
pare i la mare d'una manera més vinculada i en els abuelos d'una altra manera. I que els pares o les mares treballen fora no té que veure que no puguen educar bé. O sigui, el temps que estiguem és temps dedicat. La persona, primero, les tarees, les activitats, no demanen pa, que dic jo. N'hi ha coses bàsiques que se tenen que fer, però quantes coses estem fent? I el xiquet, mare, no sé quantos, i tu, arriba pa allà, tu me faltaves. I després dius, si realment què estava fent? Sí, doncs ja ho deixaré. Quan ells estiguen dormint, doncs els dos, el pare i la mare. O sigui, els homes que estan així, jo sé que són homes implicats, però n'hi ha homes per al carrer i les dones ho consentiu, les mares maleduquen i les parelles continuem maleducant. I resulta que la càrrega de l'educació i el cuidar dels fills va sobretot a les mares. És així o no és així? Doncs això té que canviar. Perquè en la meva època encara tenia un passen, però és que avui tenim moltes coses a l'alcance. Bueno, doncs aquest llibre que us anirà bé, els fills de quines edats teniu, normalment? 6, 2, 5, 7, 2, 13, 5. Entre 3, 2 i 11 o per ahí? De 2 a 16. Vale. Bueno, pues, ara m'he despistat bé, perquè este llibre que vos dia jo, que ara s'està parlant de los talentos i les intel·ligències i tal, este llibre educa com jo sempre he cregut que tenim que educar, en la persona biopsicosocial. Totes les persones tenim un jo en 3 jos. Hay un yo que és el cuerpo, el metge de capçalera, l'especialista de lo que siga. I d'això tenim cultura. Però del psico, de lo que estem parlant, de formar la personalitat del fill i la filla saludable i equilibrada, perquè el dia de demà no tinga ni ansietats ni depressió, perquè tindre tristesa, això és normal, és una emoció. O sigui, tindre preocupació, això és normal, però el que no és normal és la falsa tristesa, que és la depressió. Estar un poc preocupat i inquiet perquè algo passa en la família, que hi ha una situació negativa, això és normal, són emocions normals. Però tindre un trastorn d'ansietat i estar en ansiolítics i antidepressius mitja vida, que jo he tingut persones majors que diuen 18 anys, 7 o 8 medicaments, i dic, Dios mío, però què no llitgen? Descalcificació d'ossos i tal. I vos dic que la meva generació i tal no ho tenim a l'alcance, però avui vosaltres ho tenim a l'alcance. Entonces, aquesta personalitat. I nosaltres som moderns pels nostres fills. I ells, la majoria de coses que deprenen, bueno i malo, són nostres. I n'hi ha moltes coses bones que els pares donem als xiquets, però lo negativo també. I després ocorreix que volem que el xiquet faci alguna cosa quan jo potser no ho faig. I ara parlarem de normes generals per educar millor i què característiques té el model assertiu, perquè l'autoritari castigador i tot això, nosaltres llegim sempre des d'aprender. La nostra missió és ensenyar, ni castigar ni enfadar-se, ni parlar de castig, sinó comptabilitzar, hem parlat i no has fet cas, això voleu que ho canvies. I t'anem a dir la conseqüència que tindrà la teva conducta que no estàs fent bé. I si el xiquet ho ha canviat en 2 o 3 dies, fijar-se en el que ha canviat, no el que falta. Entonces el libro se llama Etapas y Procesos desde los 0 a los 10 años. Súper barato. 10 anys, de 0 a 10 años. Y ahí te parla de la inteligencia emocional, de la ejecutiva, l'autonomia, tot. O sigui, no diu aquestes paraules, però trata el xiquet desde el cuerpo saludable, la personalidad y luego social, a nivell social. Com el xiquet en el seu mig afronta les situacions negatives i les positives. Perquè a voltes les positives uno tampoc sap afrontar-les bé, però sobretot les que més pesen són les negatives. I nosaltres el mateix, nosaltres tenim que pegar una repassada en nosaltres què parts d'aquesta personalitat i aquest comportament nosaltres fem que no toca.
El modelo asertivo, la editorial és Merici. Els autors són estrangers, no me'n recorde, però vamos, en el títol i l'editorial està. I en la costera, antes sempre tenien 3 o 4, perquè jo tots els que conec i venen ja dic, libro que te arreu. I tots els pares me diuen, que gràcia, que bé has fet de dir-me-ho, perquè posa la investigació científica dels comportaments, de lo que van a dir. Després ho explica un poquet. I al final fa així en cullereta, què evitar, i te ho xiva tot, què evitar. Després diu, què promover, i te ho xiva tot. Per això dic jo que en informació adequada, jo sé que sou bons pares, però aquí decimos mejores. De lo que ja sou bons, ¿cómo mejorar? ¿Cómo mejorar? Bien, pues el educador que es asertivo y que también le enseña a esos chiquets a ser asertivos, sempre treballa des de la llibertat i el respecte. Jo mai he entès ni un pare, ni un mestre, un educador que li falta un respecte al xiquet i vulgui que el respecten. Això no toca. Però que vosaltres conegueu pares i mestres que sí, que falten el respecte i volen que el respecten. Jo vaig conèixer un cas que ja tinc la veu ahí, que anava jo per el passillo, no vaig a dir noms, anava jo per el passillo i sento una veu d'un mestre que diu «Així, pa collons meus, Jo dic, mare meua, jo dic, el que va passar així, al principi de curs, clar, què passava? Que jo anava a donar classes de naturals, jo donava en primària, potser 5 anys, 5 anys, primer i segon, es deixava ja, i després donava en segona etapa donava naturals. Entonces yo estaba en la part de segona etapa, este senyor estava també, i jo anava a la classe. Pues jo estava en classe un rato aixina, perquè vingueren els que havien estat en la seva classe aixina, i quan baixaven l'escala, i m'entraven en la classe i dic, a les 5 minutos, xim-xam, bum, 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 bum. Dic, bueno, va, les cabretes ja s'han calmat, és que no sé què, i dic, jo vaig a donar la classe, Jo dic, bueno, doncs això no tocava, no tocava. Nosaltres tenim que ser modelos i allò que nosaltres demanem també fer-ho altres. O sigui, que tenim que fer un poquet d'autoconeixement i aquells comportaments o conductes i tal que nosaltres no fem bé, diguem, no passa res, no som del món, el meu fill que ho faça també. I quan jo canvie, entonces ja tindré autoritat, ètica i respecte perquè el meu fill ho canvie. És així o no? Bien. El modelo asertiu. Característiques. El xiquet. Tenim 2 fills, 2 diferències. Ai, vaig a comprar-li el mateix per Reis perquè se diu en poqueta edat i si no se peleen. Però si no tenen que veure un o l'altre. Si uno li agrada no sé què, o vestir-los o... No, a cada un en l'escola el mateix. Si els xiquets no són igual, perquè tenim que tractar-los igual. Ara sí que és de veres que hi ha normes bàsiques que sí que se duen igual. O sigui, corregir en general i una conducta un poquet d'això sí que és bo parlar-ho darrere més que davant. I els pares el mateix, hi ha que corregir, quan parlem de com corregir, millor individual quan no està el germà o la germana davant. Perquè després què passa? No sé què, no sé quan. I després ho empleen. El que els pares s'han renyit a un, després els altres se burlen i li diuen tot. Llavors tenim que pillar els nostres fills fent la conducta adequada. Per què? Perquè hi ha un principi en psicologia que diu tota conducta que se li dona atenció per alabar o per castigar i renyir augmenta. Per això ocorreix aquests xavals i xavales que els pares a lo millor diuen Hermínia, és que el mates i continua igual. Mira, a bones. Son pare li pega una branca. No sé què, no sé quantos. Diu, és que no reacciona. I entonces analices i dius, però a este xiquet o esta xiqueta com el pillaven? Pues com pillaven els pares i mestres. Ahí t'has equivocat, torna-ho a fer. I el xiquet diu, me cago en la mar. I totes les multiplicacions que tenia bé, no me les ha vist. I li entra una ràbia perquè no diu res perquè no el castigue. Però li dona ràbia.
Si això mateix el professor va mirar, mira, ixa bé, mira aquests dos que t'has despistat. L'altre fa, gràcies. I li han dit el mateix. El primer professor li ha dit que s'ha equivocat en dos i l'altre també. Pues els pares el mateix. Voy a pillar a mi hijo haciendo la conducta adecuada. Però és que això també és bo per la parella. Vaig a pillar a la meva parella fent la conducta que a mi m'agrada, perquè l'augmentarà. Perquè aquest principi de psicologia és de veres. Com es pillem en negatiu, se repeteix el negatiu. Perquè si que és més que siga perquè ma mare o mon pare me dona atenció, jo me porte mal. Mira com són les coses. Entonces, quan un xiquet està en una pataleta plorant, normalment, calla, no plores. No, plora, derretxa un poquet, que vos dona igual el que diga la veïna. Nosaltres anem a educar al nostre fill. I simplement tenim que dir-li, mira, quan t'acabes, ahí estic, després parlem. O, si són molt xicotets, estem mirant-los. Conec el cas d'esta que tenia dos de valentes, dos temperament fort. Diuen, mira, és que el meu és molt fort. El marit treballava fora i estava en la borredeta, la xiqueta. I ella diu, quan se te passa, jo estaré. I sa mare se compra de la farmàcia Riamèlica, se compra tapots, perquè era horrible. Si no aguanta la mare, vivia en ansietat ella. Després començarem a treballar el pare i la mare en model educatiu i després vingueren les xiquetes. I la mare està, doncs, va guanyar la partida la mare, perquè nosaltres el que ens passa és que no tenim paciència i els xiquets tenen més intensitat que nosaltres. Diu, arre, fes el que vulguis i estic farta. Quantes voltes passa això? I els fills diuen, a veure, ma mare avui per ahir no, mon pare per ahir tampoc, o sabe jo un poc més. I me'l guanyen la partida. Bueno, doncs esta diu, vaig a fer el que tu dius. Jo dic, me compraré lo de la farmàcia? Sí, senyora. Pues no sé si va estar mitja hora llarga, i mitja hora llarga a Berlitz és un animalà, però ja estic agafant d'allò. I al final, sa mare, com li va dir, els meus ulls no te veuen i els meus ulls no t'escolten. Després parlem, que la mamà sí que vol parlar. Mamà, la burreneta se me n'ha anat. Ja està, la burreta se m'ha anat. Doncs ja està, la mar de bé. I aquest xiquet ha desahogat perquè els xiquets no saben parlar i ells tenen tensions. El mateix que uno se'n va fer exercici i fa relajació i tal perquè se nota estressat, els xiquets no ho saben i és això, i se forma. Han acumulat frustracions, no són madurs encara, tenen frustracions, no es comprenem, ells no tenen el coneixement per poder veure l'alcance o volen ja, però és que ells estan fent conductes de l'edat. És que volem nosaltres que tinguin una altra edat, som nosaltres. És el mateix que en les escoles. Jo donava una classe prou dinàmica perquè jo entenc, home, també estaven sentats, no?, quan eren més majors, però els xiquets xicotets tenen que fer molt de moviment i molt de teatre i fer cosetes que s'alcen de la caïda, perquè els xiquets xicotets és el món del joc, de la fantasia. Després també, tots sabem quin fill té unes facultats o alguna cosa més habilidós per no sé què. Doncs si els nostres fills tenen alguna especialitat, tenim que